Són imatges de les celebracions del títol de campions de la Copa Catalunya 2021-2022 del Club Bàsquet Granollers de Toni Olivares. Els granollerins van celebrar amb passió un títol que els permet, a més, certificar l'ascens a la Lliga EVA un any després de perdre la categoria. Els d'Olivares van ser els autèntics campions d'una final a 4 disputada al pavelló dels Joncs de Cunit, a Tarragona, on es van haver d'enfrontar dissabte en semifinals a l'equip anfitrió, el Tarragona B, i el Jack Sants de Barcelona en la final de diumenge. Una final amb dues parts ben diferents i on els barcelonins van ser capaços de remuntar una desavantatge de fins a 17 punts per posar contra les cordes el bàsquet granollers a la segona meitat. Els moments més complicats dels d'Olivares a la final, que lluny d'arronsar-se, van treure tot l'orgull per acabar imposant-se per 65-59. Sabíem que el partit seria molt llarg, i Jacksons és un equip que controla els 40 minuts i que sobretot els agraden jugar marcadors petits. A la mitja part sabíem que els donarien una empenta, com ha sigut en el tercer quart, per ser ha sigut de 13-21. Crec que hem sabut mantenir el cap fred, igual que ahir, lluitar fins al final i sobretot creure. Crec que és el punt que més hem disfrutat, no? El creure fins al final, el veure que ells s'han ficat per davant i teníem pilota per ficar-se a 6 o 7 punts i nosaltres no hem parat ni hem baixat els braços. L'actuació de Carles Homs, MVP de la final, el joc elèctric de Jonathan Seidi o l'explosivitat de Jordi Serra van ser claus en l'esprint final de partit quan el Jack Sants va aconseguir empatar i semblava que la final es complicava. Els granollerins, però, van certificar el seu gran moment de forma en un tram final on, tot i la joventut, van fer gala d'una maduresa impròpia que els va permetre assegurar una victòria que els envia directament a la Lliga EVA en un any molt especial, l'any del 90è aniversari del Club Bàsquet Granollers. Crec que ens ho mereixem molt, igual que Jack Sants, igual que Ripollet, igual que Tarragona, però per nosaltres era especial aquest any, el 90è aniversari del club. Aquest any ha hagut molts events que hem gaudit de la nostra gent, i avui s'han desplaçat potser 200 persones aquí a Cunit, que no és fàcil. I molt content per ells, molt content per nosaltres i a disfrutar. L'eufòria es va desfermar entre les prop de 300 persones que van acompanyar l'equip fins a Cunit i les celebracions van estar a l'alçada d'una temporada pel record de l'equip de Toni Olivares, el nou campió de la Copa Catalunya de Bàsquet.